Bon dia. El grup municipal d'Esquerra Unida presentem al ple de l'Ajuntament del proper dilluns dos propostes en dos mocions, una que fa referència a la revisió que creiem que fa falta de la zona blava del poble de la Vall i per una altra banda una altra plantejant diverses actuacions en el Col·legi Lleonard Mingarro del barri Toledo. Pel que fa a la zona blava, el grup municipal d'Esquerra Unida considerem que va ser una gran equivocació la decisió del Partit Popular d'implantar en la vall una zona blava tan gran com la que tenim. Una zona blava tan gran significa que en la majoria dels llocs on hi ha zona blava esta no ha aportat res de positiu, més bé al contrari, ha generat problemes per als veïns, sobretot per als residents en aquestes zones, perquè tenen moltes dificultats per aparcar i per una altra banda, i això provoca molt de malestar en aquest veïnat, i per altra banda també n'hi ha molt de malestar per les moltes multes que se posen en la zona blava. El Partit Popular sempre s'ha negat a rectificar res en aquesta decisió tan equivocada d'implantar una zona blava tan gran, però la realitat és que és penós veure com en alguns llocs la zona blava està sempre buida, mentre al voltant és pràcticament impossible aparcar. O, per exemple, en el cas de l'ampliació que se va fer de la zona blava a la plaça del Mercat, és penós veure com pràcticament ningú aparca en aquesta zona blava, la plaça està buida i, mentrestant, els veïns tenen enormes dificultats per aparcar als voltants de la plaça en una zona que està molt necessitada de llocs d'aparcament. Per això, considerem des d'Esquerra Unida, i això és el que proposem, que fa falta revisar a fons el funcionament de la zona blava i plantejar totes les possibilitats que n'hi ha per a reduir-la i deixar-la només en aquests llocs on realment pot tindre una utilitat i respondre a una necessitat real del poble de la Vall, evitant així els molts problemes que la zona blava està provocant als veïns i les veïnes. Això és el primer que proposem al ple de l'Ajuntament del proper dilluns. I per una altra banda, respecte al Col·legi Lleonard Mingarro del barri Toledo, nosaltres considerem que en alguns aspectes aquestes instal·lacions estan en un estat lamentable i que n'hi ha que cuidar molt més el manteniment de les instal·lacions educatives del nostre poble. En concret, proposem tres coses respecte al Col·legi Lleonard Mingarro. En primer lloc, proposem que se pinte el mur d'aquest col·legi perquè està molt brut, està en molt males condicions i pensem que fa falta pintar-lo. En segon lloc, proposem també que se repare i se pinte la valla metàl·lica que encercla el col·legi. Per una banda, aquesta valla està completament despintada en molts llocs, fa falta pintura per a millorar la seva conservació, i per una altra banda és una valla que està en alguns trams trencada, que està caent-se a trossos perquè està completament oxidada. Cal reparar-la en els trams on faci falta i pintar-la tota ella per a un bon manteniment d'aquesta valla. I en tercer lloc plantegem també que en el pati del col·legi se pinten les porteries que n'hi ha i se reparen les canastes de bàsquet perquè estan completament trencades. Són tres coses molt concretes que plantegem de cara al manteniment del Col·legi Lleonard Mingarro dins de lo que moltes vegades ja han plantejat. Fa falta cuidar molt més l'estat de les instal·lacions educatives del poble de la Vall. I aquests dos, la de la zona blava i esta del Lleonard Mingarro, són les dues propostes que presentem Esquerra Unida al ple del proper dilluns.